Bé, doncs després d'esta xicoteta pausa que han pogut vostès veure una sèrie de consells publicitaris així en esta casa, en TVA, anem a continuar amb este primer programa d'aquesta sèrie especial de 2 programes que tenim prevista oferir-li a tots vostès amb un tema central, com ja han vist al llarg d'esta primera part, que és la Setmana de la Ciència, i per això també, per a concluir este primer espai dedicat a aquesta iniciativa especial, tenim a Georgina Blanes, que és la directora del campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València. Benvinguda, Georgina. Moltes gràcies. Bueno, són 10 anys ja de la Setmana de la Ciència, una iniciativa que al final ha acabat consolidant-se així en el campus d'Alcoi. Efectivament, són 10 anys i jo recordo perfectament el primer any que es va iniciar aquesta iniciativa per part de la direcció d'Enrique Macià. Ell la va viure d'una forma molt il·lusionant, la va posar en marxa, va delegar en Vicent Díez, que és el coordinador de la Setmana de la Ciència, la seva primera edició, i any darrere any hem anat, jo crec que superant-se, no? I així ho demostra la xifra de participants, que cada vegada és major. Enguany som molt optimistes, sempre som optimistes, però no això també, volem alcançar la xifra de 6.000 participants. Jo crec que sí, perquè els ponents que han vingut, com molt bé heu estat sentint, són de màxim nivell, i jo crec que en el que hem fet d'obrir més a la societat i aportar més temàtiques que cada vegada més connecten en els interessos de la gent que vol sentir a aquestes persones que sent per la ràdio, que veu per la tele i vol veure-los en la seva ciutat, pues jo crec que sí que arribarem a aquesta xifra de 6.000. Georgina, ponents importants, 10 anys d'història, pràcticament el doble d'inscripcions de la quantitat d'alumnes que teniu així en el campus. Com qualifiquem tot això? Més del doble. Bueno, qualifiquem perquè realment esta iniciativa que es fa, que jo crec que és la més important de totes les que desenvolupem de cara a difondre la ciència a la societat al llarg de l'any tenim moltes iniciatives, tenim xerrades, difutec, jornades de portes obertes, tenim molta cosa, però esta és la més important sense lloc, sense cap de dubte, sense ningú res que la desmereixca. Entonces, clar, no està dirigida només a la comunitat universitària. Si estiguera dirigida a la comunitat universitària, quizà haguérem tocat altres temes que també toquem al llarg del curs, portar ponents d'altres universitats que facin monogràfics de determinada temàtica, pues, nous materials o noves tècniques d'òptica, etc. Això ja ho fem al llarg de l'any. Això està dirigit a la gran societat, al gran públic, de totes les edats, perquè tenim activitats des més nanos, la màgia de la ciència, gent de primària, gent de secundària, la Setmana Jove de la Ciència, gent de batxiller, mostra la ciència en vídeo, robòtica, concursos d'Android, bueno, en fi. I per supost, la gent universitària també té les seues activitats pròpies, com no pot ser, no podem deixar-la apartar, però sobretot està dirigida a la gran societat, al gran públic, a la gent d'un rango d'edat de 25 fins a 65, 70 anys. I això és el nostre cert, saber arribar a aquest col·lectiu que quizà ve poc a la universitat i que té que sentir la universitat com a seua, perquè ho és, perquè un dels principals objectius que té la universitat, i no es podia entendre d'una altra forma, és difondre la ciència. Precisament per això, i a més tenint en compte que el seu rol com a professora, no? Quina és la sensació que se li queda a algú per dins tenint en compte que està parlant-se del que a un no, en el cas dels alumnes d'ací de ciència, és el que més li agrada? Pues li se queda en un molt bon sabor de boca, i la forma de testejar si efectivament arribem o no arribem és quan s'acaba la xerrada, quan una xerrada no ha interessat i el ponent pregunta, a veure, preguntes, teniu alguna cosa que preguntar-me? Si realment no ha hagut massa interès o ha sigut una cosa que ha estat d'un nivell massa elevat, pues ningú pregunta, i sin embargo així es dona tot el contrari. És que tens que quantificar els temps de les preguntes i tens que acabar tallant el personal, perquè són les 10 de la nit i se n'han d'anar a sopar, vull dir, tenim que portar al ponent que porta 2 hores, 1 hora xerrant i 1 hora contestant preguntes de lo que la gent pensa, no? I entonces, des d'aquest punt de vista, jo crec que l'acceptació és màxima i sí que s'arriba a tot el col·lectiu de la gent al que va dirigit. Georgina, factors importants en esta 10ª edició. És gratuïta, important... Com sempre, això no és un factor diferenciador, ha sigut gratuïta sempre. I una altra novetat, aquestes vàries seus que hi ha que van incluir-se com a, diguem, llocs on van a desenvolupar-se les diferents iniciatives de la Setmana de la Ciència. Sí, bueno, n'hi ha més coses importants, per exemple, el que
hi ha una participació més activa per part del professorat del campus en la participació de la setmana, i en xerrades que donen els nostres propis professors, i efectivament l'incloure les seus universitàries que tenim, tant la de Banyeres com la de Variola, ha sigut tradicional, sempre han fet alguna coseta, alguna xerrada, perquè les volem mimar, volem que senten que la universitat és seua també, els pobles en els que teniu seu. Però clar, enguany hem firmat un acord en la Mancomunitat, tenim una seu mancomunà i evidentment havíem de fer alguna cosa en la seu universitària mancomunà. I es tracta d'una observació astronòmica que farem en Muro. Encara que la seu itinerant està en Benimarfull, però bueno, com és itinerant, jo suposo que cada any farem una coseta en els distints pobles que formen part de la Mancomunitat. Important també tindre aquesta col·laboració dels diferents estaments, dels diferents sectors que hi ha en les comarques. Sí, sobretot és molt d'agrair la participació de les empreses privades que han fet possible que aquesta Setmana de la Ciència es porti a termini, i també, doncs, bueno, hi ha que ser agraïda. Ens han donat un projecte ministerial financiat per la FECIT i la càtedra d'empresa que tenim firmant en l'Ajuntament són realment aquestes tres pates les que fan possible que això es desenvolupi. Perquè d'una altra manera la universitat en els recursos propis que té seria impossible que ho portem a terme. Però bueno, en aquesta ajuda i comptant en la col·laboració màxima del personal que ha participat en lo que és el disseny i en el que serà tota la programació, pues es pot portar a terme. La veritat és que és un orgull per tota la societat alcoiana i de la comarca tindre aquesta Setmana de la Ciència en Alcoi. Has comentat ja que les previsions són molt bones. Després de l'any passat jo recordo que ja es feia un balanç excel·lent, no? És que hem anat superant-se des de la primera edició. La veritat és que la primera edició jo la recordo molt de carinyo, perquè com va ser la primera jo estava de coparticip, no? Pues tenim un poc de por, això arribaria, no arribaria, tal, no? Però les expectatives van ser prou bones, es van cobrir, entonces estàvem parlant de 1.500 persones, no n'hi havia activitats massives com les que n'hi ha ara n'hi ha activitats massives dirigides a una gran quantitat de gent, com el GeoAlcoi del que vos han parlat, però n'hi ha altres, per exemple, el que és la recollida de bolets, vull dir, això l'any passat va tenir un èxit tremendo i enguany l'hem tornat a repetir, l'observació astronòmica, doncs el primer any, clar, això també depèn de si el dia és núvol o no, però quan no eixit núvol i es poden veure les estrelles, hi ha que veure la quantitat de gent jove i no tan jove que s'arrima a lo que són els telescopis a veure. Georgina, consideraria que la consolidació de la Setmana de la Ciència va al mateix nivell que la consolidació del campus d'Alcoi, així com a seu universitària? Jo crec que sí, van les coses de la mà. Vull dir, tenim que ser capaços de fer-ho bé, vull dir, docentment fer-ho bé, investigadorament fer-ho bé, fer bé les nostres pates de la docència i la investigació, però aquesta tercera pata, que és la d'obrir-se a la societat, també tenim que fer-la bé, difondre el que fem, el que som i fins on som capaços d'arribar. I aquesta tercera pata és la que realment es consolida en aquesta Setmana de la Ciència, la de difusió a la societat. I ara van les tres coses de la mà. Suposo que això també voldrà dir que al final les comarques de la muntanya també acaben sent un poquet més científiques, no? Sí, home, però totalment, això és una afirmació rotunda. Tenim que ser més científiques i més socials, i més científiques, i si això aporta el granet més gran o més xicotet de sorra a aconseguir-ho, per supost. Georgina, com a directora del campus d'Alcoi d'ací de la Politécnica, a mi m'agradaria que fer una espècie de crida, no?, a tota la gent que puga disfrutar d'esta Setmana de la Ciència, per tal d'un poquet que sàpia, primer que sàpia en què consisteix, perquè ja així estem fent un poquet de tasca, no?, per tal de difondre-ho, però també que ho sàpia de primera mà dels seus protagonistes. Bueno, protagonistes, jo, per no pecar d'oblidar-me ningú, vaig a dir el primer i l'últim. El Marina, que és un professor que ve a fer l'apertura, que ens parlarà de l'educació del talent, és de màxim nivell. Jo convido a tot el món a que vingui a la conferència inaugural, que es realitzarà el dilluns dia 11 a les 7:30. Primer tenim el que és la presentació oficial de la Setmana de la Ciència. Vendrà el rector, vendrà l'alcalde, i a les 7:30 comença la conferència, que és de màxim nivell. I, per supost, la conferència de cloenda, on tindrem a Fernando Sabater, que també tot el món el coneix i per tant no fa falta parlar de qui és, el divendres de la setmana següent, crec que és divendres 22, per a tancar aquesta Setmana de la Ciència. Però clar, al llarg d'estos 15 dies, perquè no són una setmana, són 15 dies, passarà moltíssima gent de màxim nivell. Científics de tot ordre, des de paleontòlegs a físics quàntics, matemàtics, cinèfils, no ho sé, sociòlegs, filòsofs,
o sigui, que no sols és l'àmbit científic, també estem parlant de l'àmbit social. I jo crec que és molt completa. Entonces, convidar a tots els col·les, si no s'han inscrit i queda lloc, a que vinguin a la màgia de la ciència. Convidar a tots els instituts, si no s'han inscrit, a que vinguin a la Setmana Jove de la Ciència. Convidar a tot el món a que participen en els concursos que farem entrega de premis durant la Setmana de la Ciència, demostra la ciència en vídeo, xavals de secundària que vulguin gravar un experiment i que s'animen a volcar-lo en la web, de robòtica, d'Android. Enguany fem per primera vegada la primera edició de disseny i l'any que ve ja estem planejant fer un concurs d'ADE, vull dir, per a fomentar la inquietud de la gent jove per als graus que es cursen així. Tenim 4, l'any que ve volem arrencar el 5. Després a la gent universitària que vagi a les conferències, que els interessa, per supost. I a la gent en general, a tota la societat, que entre a la pàgina web de l'EPSA, que es descarregui el follet i que s'inscrivisca en tot el que vulgui, perquè tenim lloc, i si no, posarem cadires i el que faci falta. Sí, recorde que més d'una volta s'ha parlat d'això. Sí, moltes voltes, sí. Georgina Blanes, ha sigut un plaer tindre-la així en este clar i ras de TVA. Per supost anem a desitjar el millor per al campus i per a vostè a nivell personal en esta Setmana de la Ciència que comença en apenes uns dies i, com li dic, ja per supost també farem un balanç del que ha sigut la Setmana de la Ciència. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I vostès ja saben que així continua la nostra programació en TVA després d'haver parlat de ciència, que és un element central així en el que és el campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València i per tant també en les comarques que, com ja hem parlat amb la seva directora i amb altres càrrecs d'este campus, té cada volta més ímpetu, no, per dir-ho així. Continuen així en TVA. Nosaltres veiem la setmana que ve així en clar i ras. Fins pronte.